Avis, pasdoble de caràcter fester i primera obra composta per Jordi Banyuls Borja i que s'estrena aquesta vesprada. Una obra dinàmica i plena de llum que l'autor ha volgut dedicar als seus avis i àvies. En paraules del compositor, per a mi els meus avis són part de mi, els que m'han educat i m'han cuidat des de ben menut. Aleshores, durant la quarantena, després de tantes hores a casa, se'm va ocórrer intentar plasmar dues idees principals. L'alegria, la qual la podríem trobar a la primera part, i els moments entranyables que he viscut amb ells, els quals els trobaríem a partir del trio. Demanem la presència del compositor Jordi Banyuls Borja per a que dirigisca la banda.